La ràtio d'eficiència serveix per mesurar la productivitat d'una entitat. És el resultat de dividir les despeses d'explotació entre el marge brut. Les despeses d'explotació són les despeses necessàries per dur a terme l'activitat i el marge brut, la suma de tots els ingressos corrents de l'entitat. En altres paraules, aquesta ràtio relaciona els ingressos obtinguts amb les despeses necessàries per aconseguir-los. Així, si per exemple la ràtio d'eficiència d'una entitat és del 50%, significa que necessita gastar 50 euros per ingressar-ne 100. Com a conclusió, una entitat serà més eficient com més baixa sigui la seva ràtio d'eficiència.